tots i a totes i benvinguts a Ràdio Escola, la ràdio de batxillerat. Avui us acompanyarem durant l'hora del pati el Yari Zamora i jo mateixa, Dasha Martins. Gràcies, Dasha. I estrenem l'emissió amb un tema que pensem que és molt pròxim a tots vosaltres. I que segur us agradarà. Primer de tot, anem a escoltar-lo. Benvinguts a la secció més esportiva de Ràdio Escola. Avui parlarem d'un esport que, malgrat l'alçada dels jugadors, ha sabut arreglar-se també en les terres de muntanya, el bàsquet. Rafa Luz desde aquí. ¡No! Un esport que ha crescut, s'ha professionalitzat i ha projectat el país molt més enllà de les nostres fronteres. Doncs Andorra és un país de bàsquet, pràcticament, perquè diguéssim que l'esport, evidentment l'esport nacional és l'esquí, no? Però el bàsquet ha tingut una presència molt gran des dels anys 90, quan va assolir el Bàsquet Club Andorra, ara Moraganca Andorra, l'ascens a l'ACB, i des del 2014 que també està participant en l'ACB, que és la primera categoria del bàsquet masculí a Espanya. Però darrere de cada partit, de cada jugada i cada decisió clau, hi ha figures directes i imprescindibles, els àrbitres. Bé, al final l'arbitratge no deixa de ser una part de l'esport. Al final formem part, sobretot en l'esport professional, que és el que jo estic ara mateix actuant. Estan els jugadors, estan els entrenadors i estan els àrbitres, i els àrbitres al final no deixen de ser una part del joc. És molt important perquè al final, si no hagués àrbitre, això seria una miqueta algo anàrquic. Cadascú demanaria el seu i ningú posaria ordre en un partit. Al final la figura de l'àrbitre es tracta d'això. Qui ens està parlant és Antoni Zamora, el primer àrbitre internacional d'Andorra. Porta des dels 12 anys molt a prop d'aquest esport, que no només és físic, sinó psicològic. És una pregunta molt interessant perquè al final la gent com que deshumanitza una miqueta la persona que està allà prenent decisions. Al final, un àrbitre no deixa de ser una persona que ha de prendre decisions, igual que ho fan els jugadors, igual que ho fan els entrenadors, igual que ho fareu vosaltres al llarg de la vostra vida. S'ha de prendre decisions i saps que te pots equivocar i que pots encertar. Nosaltres treballem per encertar, però sabem que en algun moment del partit ens equivocarem, com ho fan els jugadors, com ho fan els entrenadors. Es tracta d'això. Al final l'esport no deixa de ser una successió d'errades i d'encerts que al final guanya el que més encerta o el que menys falla. I com ens afecta? Pues, evidentment som humans i a ningú li agrada que li diguin coses negatives, però al final tu prens com algo que no és personal, que tu estàs fent una feina i que algú està, diguéssim, volcant tota la seva ira envers a tu. A nosaltres, en general, o a mi en particular, m'afecta poc. O intento que m'afecti poc, perquè no deixa de ser part de la meva feina. I aquí tenim a un alumne que es vol dedicar al bàsquet, Brian Urones. Bon dia. Bon dia i moltes gràcies. Creus que el bàsquet ens ha afectat al nostre país? Principalment penso que sí, perquè Andorra, principalment en els que ens basem per aconseguir tots els diners, és el turisme, i el bàsquet suposa una gran part dins del turisme, perquè és un esport que no solament es veu a Europa, es veu mundialment i és molt famós. No solament hi està l'ACB com a lliga professional, tenim la NBA, que és la que més coneixo, i d'altres lligues professionals d'altres països i continents que no coneixo ara mateix, perquè tampoc estic molt dins del que és el bàsquet com a veure-lo. Prefereixo jugar-lo que veure. Estàs d'acord amb el que ha dit el primer àrbitre internacional d'Andorra, Antonio Zamora Rodríguez? Sí, completament d'acord. L'esport per mi és bastant important i has de ser molt professional, perquè no solament està el món de l'arbitratge, sinó també de jugador i també com l'entrenador, que l'entrenador ha de tindre a veure els diferents nivells que hi ha i com organitzar tot. Creus que els àrbitres fan avui en dia un bon treball? Per exemple, a l'equip que jugues actualment? Bueno, és una mica difícil de dir, perquè quan estàs arbitrant és el que veus a l'instant i és molt difícil dir si està bé o no perquè no tens tots els angles gravats. I més aquí a Andorra perquè no tenim el mateix equip que tenen a la NBA, que tenen càmeres de tots els angles i és una mica menys precís. Però sí, penso que jo estic molt d'acord i de que fan un molt bon treball.
Com has recalcat, a tu t'agrada veure més el bàsquet que no pas... O sigui, t'agrada jugar més el bàsquet que no pas veure'l. Sí, sí. I Prefereixo... per què? Pues perquè veient-lo jo veig que fan jugades i de que hi ha moltes oportunitats de tirs o d'entrades a canasta de que no fan solament per por probablement o per poca valentia, per dir-ho així. I jo sempre que jugo doncs intento sempre com tindre totes les oportunitats per poder marcar o intentar que el meu equip també marqui, perquè al final sempre el bàsquet és un joc d'equip i no sol. Exacte. I com ja has dit abans, que t'agrada molt la NBA i com ja ens has dit que voldries treballar i viure de l'esport, viure d'aquest esport, jo et vull fer una pregunta. Quin seria l'equip dels teus somnis? L'equip dels meus somnis seria o els Chicago Bulls o els Miami Heat, perquè m'han agradat molt durant la història, perquè han tingut molt bons jugadors, no solament d'abans com Michael Jordan, sinó avui com Josh Giddey. És molt bon jugador que ara mateix està a l'equip que ha guanyat aquest campionat aquest any, als Oklahoma City Thunder, i ha estat bastants anys al Chicago, i també dels Miami Heat ha estat també molta gent que ha jugat amb el LeBron James, que per mi és un jugador molt bo i que té molt talent. A més, ens has dit que t'agrada el bàsquet, però més concretament, què t'agrada d'aquest esport? M'agrada el fet de que, no sé, l'art que tens de poder estar completament sincronitzat amb els teus peus, cames, tot. Has de sincronitzar tot el teu cos per poder fer alguna acció, tant com botar o marcar, i també doncs l'equip, perquè l'equip és tot. Si no ets un equip, doncs no arribaràs mai a la canasta, perquè si no t'organitzes i dius el que faràs, doncs mai arribes a la canasta, perquè sempre hi haurà un xoc o no hi ha un espai perquè tu entris. I així doncs, si et donessin l'oportunitat de marxar als Estats Units, imagino que ho acceptaries. Sí, Però si no et donessin l'oportunitat dels Estats Units i et diguessin que a Espanya pots o que al Morabanc, el primer equip, pots, tu hi entraries igualment. acceptaria al 100%, perquè no és solament el lloc on vas, sinó amb la gent que estàs. És com les amistats que fas i la química que tens amb els jugadors, no solament amb on estàs i el nivell que hi ha. El nivell que tu tens, doncs, és el que tu demostres a la pista, i que és igual on estiguis, és principalment solament divertir-se i passar un bon temps, com tots els esports. Doncs, per tancar, moltes gràcies per haver-nos escoltat. Ha sigut un gran plaer obrir aquesta temporada de Radio Escola. Esperem que us hagi agradat i tranquils, que ens tornarem a veure aviat. Adeu!